el mateix dia que ella fa 94 anys, Encarnació Alemany Pla és ingressada a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Ella sempre té mal. Des de fa temps té un dolor de vella, però ara és la febre que l'està devorant per dins. No hi ha res a fer, diuen els metges, només cal esperar. L'1 d'abril de 2015, Encarnació Alemany Pla mor. Abans d'anar-se'n, però quan la febre i el dolor li donen una petita treva, m'explica històries. Són les seves històries. Quan llegeixo els diaris d'en Joan Fontdalmau i de la Carme Vallriera, quan els tinc a les mans, quan veig la seva lletra escrita tanta cura damunt d'un paper vell, gastat pel temps, intento pensar on era jo quan tenia la seva mateixa edat. Què estava fent? Hoy es una fecha que recordaré durante toda mi vida. El 18 de julio de 1936. El día en que empezó una guerra que nos robó casi 3 años. Tornava per la plaça Sant Agustí i a l'arribar a Correus hi havia 2 o 3 soldats. I un se m'acosta i em diu: on vas? Bueno, en castellà, m'ho va dir. On vas? Dic, cap a casa. I què portes aquí? Jo li vaig dir, vinc de comprar. I què has comprat? Dic, mira-ho. Dic, en català, miri. Nosaltres a col·legi estudiem català i castellà, Dic, mira-lo. I ell va obrir la tapa i diu, ui, que melocotón és més bueno. Travessàvem la carretera corrents i ens amagàvem a sota els arbres. Clar, això que teníem d'allò, teníem refugis. Això era aquí, sortint aquí al canet. Que la porta donava al riu. La porta donava al riu, és aquí. I en allà vaig tornar trobant, vam venir a buscar-la i ja està. I vinga. I aquí està la història. I aquí està la història. S'acaba la guerra. I ara aquí comença la història d'en Marcos i l'Encarnació, els llanes alemanys. En Marcos va néixer a Canàries, al Puerto de la Cruz, el 1905. Subiendo por las cañadas, qué maravilla. Y el Teide que es imponente con sus paisajes y el sol radiante. ¡Viva Tenerife! ¡Viva Tenerife! ¡Viva Tenerife de las Canarias maravillosas! La Carme Vallriera també escriurà un diari, però en el seu cas ho fa per imposició. Escribo impresiones que han sido percibidas por mis sentidos y que escribo a partir de mi reflexión, pero necesito escribir. La Carme deixarà constància en el seu diari de tots els aniversaris dels seus fills. És curiós, perquè no se'n recorda mai de l'edat exacta de la seva filla Maria Àngels. Estem tots molt bé. Els hi escriu amb la poca llum d'una bombeta que penja d'un fil pelat, d'un sostre foradat, que per les nits es pot veure les estrelles. Me'n recordo que el meu avi amagava diners a dins dels llibres i a mi m'agradava llegir. I quan trobava un bitllet i tornava, ell em donava les gràcies i em convidava un gelat. Me'n recordo de sentir música molt forta per tota la casa. Viure, morir i tornar a viure. Les nostres històries no es poden aturar. Han de continuar girant mentre aquest món continuï girant.